Ha plogut i l'aigua cobreix els carrers. M'hi passejo observant la nit amb les mans a les butxaques. La lluna ha caigut a dins del toll, que l'esmicola amb mil lluernes i fa més gran l'univers. Soc hostatge de la nit freda, d'una humitat penetrant que em sotmet i no em deixa. Els dubtes apaguen les certeses i la fosca tapa les respostes. Cerco eixida a dins del xoll. Només les mil lluernes que esdevindran la lluna entera em mostren el camí i la respiració que m'omple m'enxampla la mirada i marxo amb les mans a les butxaques.